Vinga, classe, anem a fer de matemàtiques els exercicis 1, 2 i 3 de la pàgina 14. Vinga. Resolució de problemes. Vale, Olivia, ara ho mirem entre tots. Però les puc anar al bany, per favor? Sí. Has entès l'exercici ara? Sí, però... On està Gorka? Sí, però està tardant molt. És veritat, tens raó. Ja vindrà, no us preocupeu. Bon dia, anem a passar llista. Maria? Sí. Pablo? Sí. Gorka? No. No està. Estarà malalt. Segur que sí. Segur que sí. Val, doncs agafeu les coses, anem a la biblioteca. Val. Imagineu-se que Gorka s'ha convertit en un zombi. Segur que sí. Doncs podria ser. Jo també vull llegir aquest llibre. No, José, no he trobat jo primer. Vinga, classe, trigueu el llibre de lectura. Busquem per ordenem. I continuem. Vinga, José. Vinga, posem a llegir. Molt bé, classe, tanquem el llibre, posem la senyal, se n'anem al pati. Què t'han tragut els Reis Mags? A mi m'han traïgut
em trenca les. I a tu? M'han traigut uns cascs. Quina pena que s'ha anat Olivia. Sí, deuen estar molt lluny. Vinga, tragueu el llibre de naturals. Mireu, hi ha una pista darrere del llibre. És veritat, hem de llegir-ho per a veure informació. Que les torni a trobar primer que nunca lineal. Vosaltres se podeu agafar i a l'alumne trobar. Ara segur que s'ha convertit en zombi. Què ha passat? No ho sé, Però tenim por. Veig una ombra! Vinga, anem a classe. Ah, qui ha pogut fer alguna cosa així? Està tot destrossat. Així hi ha marques de mans i peus. Vinga, xics, anem a replegar-ho tot. Què és això? Gorka, vaig a fer! ¿Qué es eso? Una nota. Son símbols. Vaig a fer un paper. Vaig a visitar-ho. Test. Què pot ser la Val, xics, ja sé què posa. Tinc fam, vull sang. Ah! Ah! Gorka ens vol menjar. Hem de trucar a sa mare. Puede saber. Bon dia, Noelia. Bon dia, Paula. A classe estem molt preocupats per Gorka, no l'hem vist en molts dies. Ai, no sabem què fer, estem molt preocupats. No, de moment, la Guàrdia Civil ha trobat una samarreta. Val, ha trobat una samarreta. On l'han trobat? L'han trobat en el camí al xiringuito. Ah, xics, l'han trobat en el camí al xiringuito. Bueno, Noelia, a veure si el trobeu. Ja ens diràs. Xics, han trobat una samarreta de Gorka. L'hem de trobar. Esa es la samarreta, xics. Señor Guardia Civil, ¿es aquesta la samarreta de Gorka? Sí, és aquesta. La van trobar el cap de setmana. Esperem que Gorka no estiga molt lluny. Señor Guardia Civil, ¿algún mira que no poden els morts? No, no hem mirat, però podem pujar tots. Anem!
Ostres! Que gran. Que gran és això? ¡Oh! Molt gran. Ostres! Esto A es veure increíble. si trobem algo de Gorka. Són les coses de Gorka. Sí, Hi ha son llibres. las cosas. Hi ha llibres. Eixa és la seva família? Sí. Ens vol menjar. Ai, i si es troba així? ¿Por qué está per así? Mare meva, anem-se'n. Uf, que cansat. Necessito unes vacances. Però així tinc molt de treball. No! Vull un descans. On puc anar? Ja sé, me n'aniré a Torrebaja a veure la bomba de la Guerra Civil. I si mirem en el llibre de zombi? Igual hi ha més pistes. Sí, nos pot donar molta informació. ¿Sabes que trobaron algo? No ho sé, un cotxe. Oye, una noticia. Així posa que un científic ha desaparegut al racó de Remus. El científic estava de viatge turístic ¿En quina part del raco? en Torrebaja. Mireu, una altra notícia. És veritat. Sí. I si anem a Torrebaja a veure si trobem molt? És bona idea, què vos sembla? El bici pel camí. Per el camí de Ferrer. Bon dia, com esteu? Molt bé. Gorka, has tornat? Quant de temps? Què t'ha passat? Em vaig trobar un collar al bany de l'escola i m'he convertit en zombi. Com és que has tornat a ser xiquet? Anava per la muntanya i em vaig trobar un porc senglar. I m'ha arrossegat el collar i he tornat a ser xiquet. I he estat vivint en la cova de les moles. Sí, vam veure les teves coses a la cova. Que fort! Ale, siéntate. Esteu preparats, xics? Està molt lluny Torrebaja? No, quines ganes de fer exercici. Anem cap allà. De quin color era el teu collar? Crec que era de verd brillant. Ja queda poquet, ja veuràs. Ara per on anem? Anem a l'últim puesto on han vist el científic. Sí, al supermercat. Ja estem en el supermercat. Ara què? On està? Ja sé, pot estar en una nau del polígon. Molt bona idea. Anem cap allà. Així no n'hi ha res. Així no n'hi ha res. Infernal? Laboratori infernal. Molta cura. Notícies a Ademús. Arrestat científic posseït. El cas dels alumnes zombi. Han arrestat un científic posseït per un alienígen. Ademús, 21 de maig de 2021.